Hola, bones. Durant aquest vídeo el que veurem serà com habilitar el mode d'edició per poder modificar alguns aspectes dels nostres cursos. Una vegada estem dintre de la plataforma i accedim al nostre curs on tenim el rol de professor, el que podrem veure serà una altra vegada els tres grans blocs: el bloc de l'esquerra, el bloc central i el bloc de la dreta. Les modificacions de la nova versió de Moodle és que les opcions de configuració del curs sempre estan disponibles, estigui o no l'edició activada. Llavors sempre podem accedir. Per tal d'activar l'edició del nostre curs, sempre tindrem un botó aquí en la cantonada superior dreta on podem activar o desactivar el mode d'edició. Al activar-ho, s'afegeixen tot allò per poder afegir, modificar o crear recursos. Per últim, comentar que sempre tenim aquestes opcions de contreu tot o expandeixo tot per millorar la visibilitat. Podem treballar amb el mode d'edició sempre habilitat o podem anar habilitant-ho sempre que nosaltres ho necessitem.